Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 29 anys com a presumpte autor de l'incendi forestal originat este dimarts al Perelló. Segons fonts policials, l'incendi va ser causat per un vehicle avariat i amb moltes deficiències tècniques que cremava al costat d'una zona boscosa. A més, circulava amb unes plaques de matrícula que no li corresponien i que el conductor hauria tret i amagat quan va veure que el cotxe començava a cremar. Ara el detingut ha quedat en llibertat després de declarar en seu policial i està pendent de comparèixer davant el jutge.